segon de batxillerat. Tema, sistemes d'equacions, mètode de Gauss. Apartat 2, mètode de Gauss amb matrius. Bé, a primer de batxillerat vau aprendre a resoldre sistemes d'equacions. És més, en el vídeo anterior hem resolt un sistema d'equacions aplicant el mètode de Gauss. En aquest vídeo anem a veure el mateix, però transformant els sistemes d'equacions en una matriu. I veurem com podem resoldre també aplicar el mètode de Gauss però a la resolució de sistemes d'equacions però utilitzant matrius. Comencem. Apartat 2. Mètode de Gauss a matrius. Bé, bueno, anem a veure com, en primer lloc, com podem transformar un sistema d'equacions en una, el que anomenem, matriu. Comencem amb la nota i ho entendrem millor. Nota diu, en aquest apartat anem a aplicar Gauss però prescindint de les incògnites. A les caixes que obtenim d'aquesta forma se'ls anomena matrius, d'acord? Mireu l'exemple, mireu. Transforma, una mat... Transforma en matriu el sistema següent. Tenim un sistema d'equacions lineals amb tres incògnites, 2x més i més 7 igual a 2, x menos 4i més 7 igual a 5 i x més i menys 7 igual a 2. El que anem a fer és llevar totes les nostres incògnites ¿vale? i col·locar simplement els coeficients que els acompanyen. Per exemple, 2x es va transformar en 2, més i es va transformar en 1, perquè això seria 1i, més z serà 1 per 1z, i una barreta en vertical es va separar, seria el que separa la igualtat dels termes independents. Doncs pues barreta 2, d'acord? 1, menos 4i, menos 4, 1 i 5. I finalment, 1, 1 també d'aquest, menos 7, per tant, menos 1. Y dos que también son dos es decir, ¿qué transforma que este sistema de ecuaciones en un nuevo sistema de cosas o no desaparecerán las incógnitas? Pero si vos fijéis V, la primera columna representará las X, 2X, X y X, ¿vale? La segunda columna representará la incógnita I, que sería I menos 4I e I, I menos 4I e I, y, y la tercera columna representan las z las incógnitas de la Z, que sería Z, Z y menos Z, es decir, Z, Z i menos Z. I finalment, l'última columna de tots és el terme independent, el que tenim a l'altra banda de l'igualtat 2, 5 i 2. Ok? Bé, bueno, està clar que és fàcil transformar un sistema d'equacions en una matriu, d'acord? Per últim, comentar lo següent. La següent nota diu, nota diu, per resoldre un sistema d'equacions lineals mitjançant gauss però, utilitzant matrius, farem el mateix que quan no utilitzàvem aquestes. En això anem a veure tot mitjançant un exemple ara mateix. Exemple, diu, resol pel mètode de Gauss el sistema anterior. Si recordeu, el sistema anterior, el tenim aquí escrit, 2x més i més 7 igual a 2, x menys 4i més 7 igual a 5 i x més i menys 7 igual a 2. I el primer que hem fet abans ho hem vist és transformar-lo en una matriu, aquesta, aquesta caixa amb números, que ¿vale? doncs seran 2, 1, u, u 2 de la primera equació, 1, menys 4, 1, 5 i 1, 1, menys 1 i 2. Si recordeu quan resolíem eh, pel mètode de Gauss, s'interessava sempre tindre dalt de tot, d'acord? ¿vale? En la primera ecuación, 1. Pues fixemos que ahora lo que tenemos es un 2. Pero en la segunda fila, también tenemos 1. Pues lo que queremos hacer es sustituir la primera fila per la segunda fila. Es decir, lo que lo siempre a dedicar indicad primera fila, la sustituim per segunda fila. ¿Y qué obtenemos? Pues ahora obtenemos la U-4U U 5, 2U2 -2, y U menos -U U2, ya que la tercera no la han cambiado. Fixemos que el objetivo de Gauss es ver 0 siempre. En aquesta triangulet d'aquí, transforma tot això en ceros. Per tant, el primer que anem a fer és fer zeros baix de la primera columna. Per tant, la primera, aixa fila, la considerem com a pivot, no la tocarem i anirem fent zeros sobre el 2 i sobre l'1. 2B. Fijemos que para hacer un 0 aquí, que este 2 transformarlo en 0, lo único que hay que hacer es que a esta segunda fila, restarle la primera fila multiplicada por 2, lo que tenemos aquí. Segunda fila, menos 2 per la primera fila. Es decir, que la primera fila le dice igual U menos 4, U, sin. Y ahora faría 2 menos 2 por 1, 2, 0. U mes width, porque menos 4 por menos 2 son width. U mes width, no. U. menos 2, 1 per menos 2, recordeu que és menos 2, donarà menos 1. I finalment, 2 per menos 10, 5 per menos 2 són menos 10, 2 menos 10 són menos 8. D'acord? ¿vale? Per fer això este terme en un 0, l'únic que tinc que fer és que a la tercera fila li restem la primera fila, i així directament això serà un 0. És a dir, anem a fer tercera fila menos primera fila. 1 menos 1, 0. 1 menos 4, menos menos 4, és a dir, 1 menos 4, 5. Menos u menos u menos 2 y 2 menos 5 menos 3 y ya me ha conseguido que aquel terme sigue 0. Ahora el objetivo sería hacer 0 aquí, pero si vos u, es más, más cómodo en este caso. fer a aquest terme, ja que no importa, l'únic que he d'aconseguir és que me quede una matriu escalonada, és a dir, una que tinga tres incògnites, una amb dos i una única amb una incògnita, vale? fixeu-vos que és molt, molt fàcil fer 0 aquí que fer 0 aquí, ja que si tinc aquest terme menos 1, simplement si a aquest terme d'aquí li reste l'equació de dalt multiplicada per, 2, obtindré també aquí un 0, d'acord? ¿vale? Per tant, lo que a hacer es Feréis eso, Faremo un 0 aquí en yo de aquí, porque es más fácil. Luego, Pertan, a hacer que la tercera fila, aquí esta fila, le va a restar la segunda fila, pero multiplicada por 2, ya que al hacer menos 1 por menos 2, en quedará 2, y 2 menos 2 donará 0. Luego, primera fila igual, segunda y fila igual, y es quedará: 0 menos 0, 0, sin menos dwit, menos 13, menos 2, mes 2. 0 i menys 3 més 16 són 13. I si vos fixeu hem, hem aconseguit ja una matriu escalonada, ¿vale? és a dir, un sistema escalonat. Recordeu que la primera columna són les X, la segona columna són les Y, la tercera columna seran les Z i això serà el terme independent. Per tant, el que obtenim és aquest sistema. X 4 i 7 igual a 5 de la primera equació, de la primera fila, 9i, menos 7, menos 8 de la segona fila, i menos 13i, igual a 13 de la tercera fila. Si resolem aquesta equació eh, d'aquí, evidentment i val menos 1. Substituïm això a la segona i es quedarà que 9 per menos 1, menos 7, és igual a menos 8, i evidentment 7 serà menos 1. I finalment, amb aquest valor de 7 i amb aquest valor d'i, substituïm a la primera, el que tenim aquí indicat és que quedarà que x, menos 4, per menos 1, més més menys 1 és igual a 5, és a dir, que x val 2, i per tant la solució serà 2, menys 1 i menys 1, ok? Bé, una vegada que ja hem vist com se resol utilitzant Gauss, se resol un sistema d'equacions en forma de matrius utilitzant Gauss, anem a veure els diferents tipus de sistemes al que ens podem trobar a l'acabar de resoldre utilitzant Gauss dos u diferents tipus de sistemes. Diu, mireu la nota, diu, nota, en acabar d'aplicar Gauss es poden trobar en alguna de les situacions següents. Primer una miqueta de nomenclatura. Quan jo tinc un quadradet omplert estem dient que el que tinc és un nombre diferent de 0. I quan tinc un quadradet eh, eh, buit el que tenim és un nombre qualsevol. Pot ser 0, pot ser 1, pot ser menys 50 milions, vale? Mireu, al resoldre aplicant Gauss al sistema matriu es pot quedar una matriu d'aquesta manera. Un primer número diferent de 0, uns i uns altres tres números, la X, la Y i la C i el terme independent, que poden ser qualsevol. Com és un, ha de crear un sistema esclonat, el següent terme serà 0, un número diferent de 0, un número qualsevol i un número qualsevol. I finalment, en l'última fila, un número igual a 0, un número igual a 0, un número diferent de 0 i un número qualsevol. En aquest cas, el que tenim és un sistema compatible determinat. Fixeu-vos que d'aquí hi serà directament la solució de l'última incògnita. També es pot ocórrer que el que tinguem que ens queda seria el següent. Un número diferent, eh, diferent de 0 i altres números qualsevol. 0, un número diferent de 0 i altres coses. És a dir, en aquest cas tenim un sistema compatible i determinat. Per què? Perquè si us fixeu tinc 1, 2 i 3 incògnites, ¿vale? però només tinc dues equacions. Per tant, com tinc menys equacions que incògnites, ahir s'ha quedat ja escalonat, el que tinc és un sistema compatible indeterminat. I l'últim que es podien trobar, vale, seria que tinguem el primer terme diferent de 0, la resta de termes, això seria incorrecte, això seria un quadrat, eh, això seria un quadradet, aquí pot, això seria un quadrat blanc, perdona, a veure si ho borre, segon, la goma de borrar, i on s'ha llegit malament, goma de borrar, ara fa el que, jo, el, que el vol, vale, perdoneu, això és un quadrat i això d'aquí també és un quadrat, no són zeros, vale? Bé, bueno, el que ens quedaria seria un número qualsevol, qualsevol número i un número qualsevol, 0, un número qualsevol, un número diferent de 0, un número qualsevol i un número qualsevol. I en l'última fila obtenim Tres ceros, ceros en totales incógnites y un número diferente de cero en el término independiente. En este caso, tenemos un sistema incompatible, ya que esta ecuación se está diciendo que cero es igual a un otro número, la cual cosa es imposible. ¿Ve? A que en BIS en este caso este bien en zona en tres incógnites, lo podemos utilizar, para cuatro incógnites, cinco incógnites, pero cuatro ecuaciones, cinco ecuaciones, etc. ¿Ok? Pues bueno, a mí que ven aquí está apartado y fin sabiata.